En el pilar número 12 del Framework Atlas de Mitre ens trobem en el pilar del Machine Learning Attack Staging. Concretament en aquest pilar del que tracta és d'executar totes aquelles eines tecnològiques, tots aquells procediments tècnics que ens permetran passar a l'exfiltració de les dades, dels elements que considerem necessaris per després generar l'impacte corresponent que desitgem amb les dades que ens hem emportat. I aquests seran els dos últims pilars, els 13 i el 14, l'exfiltració i l'impacte. Aquests pilars els veurem en els dos següents vídeos. Però si ens quedem focalitzats en el pilar número 12, en el Machine Learning Attack Staging, aquí el que hem de fer és com movem les eines, com movem la clau anglesa, com movem el martell, com fiquem el tornavís, etc., per moure les peces necessàries, per remoure el sistema d'intel·ligència artificial, per moure el model de Machine Learning, per, ara sí, posteriorment, procedir, com deia, a l'exfiltració i generar l'impacte corresponent.